Hola, bon dia. Bé, després de 3 mesos sense fer cap cim, anem a començar un altre cop el ritme. Ara ja que hem agafat una miqueta de forma, ens toca començar a reprendre el repte dels 100 cims. Així que avui estem aquí, a prop d'Arbolí, i anem a fer el Puig Gallicant. Així que res, anem a veure com es dona i vinga va, que tenim una estoneta. Apa, fins ara! Ja tenim un altre cim, el Puig Gallicant. Bé, com us hem dit, hem vingut fins al poble d'Arbolí i hem pujat. És molt curtet aquest caminet, molt fàcil i la veritat és que molt xulo. I res, ens hem trobat aquí dalt, que hi ha un pessebre que va pujar a la Colla de Diables de les Borges del Camp aquest Nadal passat. Així és que, molt bé, una ruta molt xula i genial. Ara anem a veure una miqueta d'aigua i res, i començar a baixar una miqueta, que sorpresa, ara millor fem una altra coseta. Després us ensenyo, Apa, bye bye! Bé, després del Puig de Gallicant que tinc davant meu, hem baixat fins al poble de Gallicant. Aquest poble es va abandonar en els anys 30 i 40 per la seva dificultat d'accés. I llavors la gent va baixar d'aquí a viure a Arbolí. Des d'allà hi pujaven pel conreu, perquè cultivaven cigrons, trigo, avena i tenien també vinyes. I fins que totalment ha quedat abandonat i ara ja, com podeu veure, està quasi enderrocat. I res, una excursió molt xula, la veritat és que ha sigut molt xulo baixar des del Puig de Gallicant, el bosc és molt maco. I res, anem a fer una volteta aquí a les cases i anem cap al cotxe. Apa, fins després! Ja tenim un altre cim, per fi! Ja tenim el Puig Gallicant. Res, com us he dit abans, una ruta molt xula, molt fàcil i res, molt propera. Així és que donem per finalitzada la ruta per avui. Així és que bye bye, fins a propera ruta!